Proves Pau 2025. Juny. Exercici 1. Volem produir amoníac, ens dona la reacció ajustada i unes dades. Quines dades? Introduïm en un reactor de 10 litres a una temperatura de 450 graus, 723 Kelvin, introduïm 0,25 mols de dinitrogen i 0,75 de dihidrogen. I ens pregunta les constants d'equilibri, K sub C i K sub P, i ens pregunta també si la reacció és exotèrmica o endotèrmica, amb altres dades que després veurem. Com resolem aquest exercici? Com també ens dona el grau de dissociació, que és un 21,1%, ho podem fer de dues formes, amb càlculs estequiomètrics o utilitzant aquesta tauleta. Ja que estem en equilibri, ho anem a fer així. Atenció, també en la part de baix trobeu de gris un altre apartat. Aquest el trobareu resolt en la llista de reproducció de termodinàmica, ja que és una pregunta de termodinàmica. Comencem. Com sempre, emplenem la tauleta, els mols que reaccionen. En els reactius disminuirà menys X i menys 3X, ja que el coeficient estequiomètric és 3, i en els productes es formaran 2X. Com tenim el grau de dissociació, podem conèixer X, ja que la relació és esta. Grau de dissociació és igual a X, els que reaccionen, dividit dels inicials. Aïllem X i substituïm. Així, simplement cal substituir grau de dissociació per 0,21 i ens donen que els mols en equilibri de dinitrogen són 0,1972. Els dihidrogen 0,5917 i els d'amoníac 0,105. Amb aquests valors posem la concentració, ja que la necessitarem per a calcular les constants d'equilibri. Comencem per K sub C. Apliquem la llei d'acció de masses que diu que K sub C és igual al producte de les concentracions del producte elevat al coeficient estequiomètric. Com només tenim un producte, aquí està, amoníac, dividit del producte de les concentracions dels reactius elevats als seus coeficients. Per tant, nitrogen és elevat a 1, no cal que el posem, i dihidrogen és elevat a 3. Substituïm les concentracions i operem i obtenim una K sub C de 27,23. Aplicant la relació entre K sub P i K sub C, com tenim la temperatura, 723, simplement hem de multiplicar K sub P és igual a K sub C, 27,23, per la constant, 0,082, per la temperatura, 723, elevat a l'increment de mols. Dels productes, 2 menys els reactius, 1 més 3. 2 menys 4 menys 2. Per tant, K sub P serà igual a 7,75 per 10 a la menys 3. Apartat B ens demana que expliquem si la reacció és exotèrmica o endotèrmica. I ens diu que a l'augmentar la temperatura, ja que hem passat de 450 a 550 graus, s'ha format menys amoníac. Abans el 21,1% del nitrogen s'havia transformat en amoníac i era només el 17,5%. Per tant, les dades que ens dona l'enunciat és que a l'augmentar la temperatura se forma menys amoníac. Ja podem deduir que la reacció és exotèrmica, però anem a justificar-ho amb el principi de Le Chatelier. Què diu aquest principi? Diu que si un sistema en equilibri
li afecta una pertorbació de temperatura, concentració, pressió, etc., el sistema es desplaçarà en la direcció que contrarreste aquesta pertorbació, buscant de nou l'equilibri. Així, com hem augmentat la temperatura, el sistema es desplaçarà en direcció que contrarreste aquest augment de la temperatura. Es desplaçarà en la direcció on aquesta temperatura, aquesta calor, sigui absorbida. Per tant, aquest sistema se desplaça en sentit endotèrmic per absorbir la calor. Com s'ha disminuït la quantitat d'amoníac a l'augmentar la temperatura, deduïm que la reacció endotèrmica, la que absorbeix calor, és la reacció inversa. Així, per tant, podem concloure que la reacció directa és exotèrmica.